Avui, dijous 18 de maig de 2023, celebrem el Dia Internacional de la Dona en el sector marítim amb el lema Mobilització de xarxes per a la igualtat de gènere. Des de la Biblioteca de la Facultat de Nàutica de Barcelona hem mantingut una conversa amb 4 dones, 2 professores de la facultat, un estudiant i una professional del sector. 4 perfils diferents, però totes elles vinculades a l'àmbit marítim i nàutic, que ens explicaran quina és la seva percepció de la igualtat de gènere en el sector. Tenim amb nosaltres a l'Eulàlia Pujol Valls, llicenciada en Marina Civil per la Facultat de Nàutica de Barcelona, on també ha estat professora associada durant un temps. Té el títol de capitana de la Marina Mercant i després d'estar uns anys de responsable del Centre de Salvament, actualment hi treballa com a controladora. Benvinguda, Lali, i gràcies per haver acceptat de venir aquí avui a la facultat. Gràcies. Per començar, és una evidència que les STEAM, i en particular al nostre sector marítim, encara hi ha grans desigualtats respecte a la participació de les dones. Però ens agradaria saber una mica com perceps tu els canvis que es realitzen per despertar vocacions i dotar de perspectiva de gènere aquests àmbits professionals. Anem bé o ens falta encara molt camí? A nivell de la UPC, en concret, ja que estem a la facultat i pertany a la UPC, crec que estan fent molt bona feina fent programes de mentoria de dones estudiants, projectes d'una enginyera a cada escola. Llavors jo crec que la UPC i segur que altres universitats, altres empreses, altres sectors estan fent molt bona feina en aquest sentit. Penso que també s'ha de començar a treballar amb les nenes amb edats molt d'infantil, per començar a involucrar aquesta naturalitat i aquesta opció de tirar cap a totes les branques. I tot i així, després en els estudis, en el tant per cent de persones matriculades, no es nota que hi hagi un gran augment a causa d'aquesta feina. Doncs el que em pregunteu, penso que, per exemple, des de la UPC s'està fent molt bona feina. Es fan programes tipus mentories de dones estudiants, projectes professionals, tipus una enginyera a cada escola. Llavors, penso que totes aquestes eines, tots aquests programes, són molt interessants i s'haurien d'anar fent. I estic segura que altres facultats, altres universitats, altres empreses, altres sectors també ho fan. El que passa que després, a l'hora de la veritat, el tant per cent de noies matriculades es manté i no puja. Per exemple, el tant per cent d'aquí de la Facultat de Nàutica no passa pràcticament mai del 20%. I ja es porten anys fent aquests programes. Llavors penso que, no ho sé, alguna cosa falta més. Crec que s'hauria de començar a treballar en les nenes des de les primeres edats, nenes infantil, a primària, perquè és allà on crec que s'hauria d'insistir una mica en aquesta igualtat, de posar-los al cap que poden accedir a tot tipus d'estudis, a tot tipus de sectors professionals. Crec que a l'UPC el programa comença als 9 anys. El programa Aquí estem, em sembla que és de 9 a 16 anys amb les noies amb les que treballes. Tu creus que llavors inclús haurien d'anar abans? Sí, crec que hi ha estudis que s'hauria de començar a treballar amb nanos de 4 a 5 anys, perquè és quan els seus caparrons encara estan prou moldejables i on realment absorbeixen totes les vivències i el que veuen i el que se'ls fa arribar i es podria començar a treballar. Això no vol dir que hi ha programes tipus una enginyera i d'aquest estil, potser de l'OPC, que potser en aquestes edats encara són una mica justes, però no treu que es pugui fer unes altres activitats en les primeres edats, amb infantil, i després començar amb altres tipus de programes. Suposo que aquí seria important, per exemple, la presència de models i exemples, no? Sí. Tu, que ja tens una trajectòria professional, diries que ha canviat l'actitud dels companys vers la presència de les dones en el sector marítim i nàutic? És a dir, podem dir que ja hi ha una bona part d'homes que viuen amb normalitat la presència femenina?
Vull creure que sí, de fet crec que sí, que en primera persona sí que he vist aquest canvi, no? Jo quan vaig començar a navegar, que deu fer 25 anys, les tripulacions eren gent més gran, que encara no havien molts d'ells compartit una tripulació amb cap dona, no? Llavors, en molts casos, nosaltres érem de les primeres, o les dones d'aquella època. Llavors, sí que és veritat que hi havia molts homes que tenien una certa reticència, però perquè no ho havien conegut mai. Amb aquests 20-25 anys que han passat, entenc que molta gent de la que navega ara sí que ha compartit algun embarcament, alguna feina amb dones, i llavors, per simple normalitat o per simple coneixement, doncs ja ho veuen més normal. També és veritat que com que hi ha poca presència femenina, tant en els estudis com en el món marítim, aquesta adaptació dels homes és petita, perquè realment al seu dia a dia hi ha poques dones al seu voltant. Però jo vull creure que sí, que més aviat les generacions que pugen més joves ho troben com una normalitat perquè realment han crescut amb aquesta presència femenina. I quan, a més, aquestes dones ocupen càrrecs de responsabilitat o importants, ho viuen de manera diferent el sector masculí de la professió? Crec que sempre, encara avui en dia, hi ha una certa sorpresa de veure que hi ha una capitana, que hi ha una persona, una pràctica, que en certes empreses del sector marítim la directora, la responsable és una dona, però és el mateix, és perquè no estem acostumats. Llavors sí que hi ha un punt de sorpresa inicial i crec que hi ha un punt com de ai, que bé, però o sigui, de sorpresa i alhora una mica de no saber massa què fer, no? Un punt de que no hi ha la normalitat que si es trobessin un home, no? En aquella posició, però també penso que la majoria de gent no té uns prejudicis. Senzillament hi ha un punt potser de sorpresa perquè és veritat que normalment, tant per cents, no hi ha dones en els càrrecs, però alhora crec que els homes ho prenen després amb una normalitat i crec que la seva sensació és tant puc fer feina amb aquesta dona com si fos un home. Per tant, crec que les dues coses es combinen. Una certa sorpresa i alhora normalitat i cap reticència a treballar amb tu i a pensar que realment es pot fer bé. Coneixes si hi ha directrius i normatives a les programes sobre la integració de perspectiva de gènere en les empreses del sector, en els vaixells? Es tracta actualment, s'està fent un esforç en aquest aspecte? Jo diria que sí. Per exemple, a nivell internacional, la IMO, la OMI, l'Organització Marítima Internacional, té uns programes d'integració de dones i fa tota una sèrie de cultura de la dona en el món marítim. Per tant, entenc que si des d'una organització com la IMO ho estan fent, doncs realment és que s'està treballant en general. I crec que ara les empreses comencen a haver de tenir els plans d'igualtat. Aquí també és una feina de donar a conèixer tot aquest procediment, aquesta igualtat de condicions, i a la pràctica, en principi, haurien d'estar interessades les empreses d'anar agafant dones. I en principi no els hi ha de suposar desavantatges. A poc, crec que sí. Jo diria que sí, que en general sí que s'està movent. Fa uns anys vas acabar els estudis de la facultat i després vas Fa molts anys. I després vas estar com a professora associada. Ara tornes a estar per aquí. En algunes ocasions imparteixes classes o col·labores. Has apreciat canvis en l'actitud respecte al tema de la igualtat de gènere entre la vida de la facultat, tant l'alumnat com els docents? Clar, jo quan era estudiant aquests temes no els tocàvem tant, perquè no els tocaven tant a nivell institucional i com a noia no m'ho plantejava. Per mi era normal estar fent aquests estudis, per mi era normal haver fet una opció de ciències pures, per mi era normal posar-me en un sector marítim. Jo no era conscient d'aquesta anormalitat. Llavors, en aquell moment, no ho sé. Sí que és veritat que crec que era molt més anormalitat fa 20-25 anys que ara.
Però això mirat des dels ulls d'ara. En aquell moment jo no era conscient, no, d'aquesta situació. Ara, les vegades que vinc per Quinàutica, la relació que tinc amb l'alumnat, crec que ells a vegades tenen la sensació que aquests temes d'igualtat de gènere són invencions que ens hem fet certes persones, sobretot certes dones, perquè ells ho veuen com amb una certa naturalitat i et diuen que, que realment tots som iguals, que tots els sectors poden accedir-hi homes i dones. Per ells hi ha una normalitat que jo crec que en part és real, perquè al seu voltant realment, no? Les noies poden apuntar-se a nàutica, les noies poden navegar, les noies poden fer totes les activitats que ells fan. Llavors una mica jo crec que els sorprèn tota aquesta moguda que hi ha una mica, no? D'acostar, possibilitar l'accés de les dones en aquests sectors tècnics, marítims, el que vulguis, perquè ells jo crec que no són conscients d'aquesta desigualtat, perquè com que a nivell legal no hi és, i segurament amb ulls d'una persona de 20 anys no hi és, per sort, els costa veure que hi hagi un sector tan tancat i encara amb tanta desigualtat i que just és el seu, perquè ells encara no l'han viscut i crec que no s'ho poden imaginar, perquè realment a nivell legal no hi és i a nivell d'oportunitats nostres no hi és. Llavors, com creus que justifiquen o com expliquen ells de que no hi hagi una paritat a l'hora de ja no entrar en l'àmbit laboral, sinó en els mateixos estudis, que hi hagi tanta diferència? És normal probablement o no tindria per què ser-ho, que no fos un 50% d'estudiants, d'alumnes, femení, masculí, però és que hi ha una gran desproporció. O sigui, ells com ho justifiquen? Jo crec que no hi donen tantes voltes com nosaltres, no? Com potser una dona que ja ha estat uns anys, no? Amb aquests estudis, amb aquest món, i ha vist... Jo, en concret, jo no és que hagi patit aquesta discriminació, però sí que he vist els tant percents, he vist, no? La quantitat de dones... Llavors no ho sé. Jo crec que ells no hi donen tantes voltes perquè encara no hi han arribat i perquè realment jo crec que ells pensen que si no s'han apuntat més dones a nàutica, en algunes enginyeries, no? a ciències, en alguns estudis de ciències i tecnològics, és perquè les dones no volen. I crec que no es plantegen per què no volen. Perquè realment, i això és veritat, si volguessin es podrien inscriure i estudiar aquestes... Llavors jo crec que per ells és senzillament les dones no els agraden els estudis de ciències. No els motiva les matemàtiques, no els motiven les enginyeries, no els motiva la informàtica. Sense pensar, que això aquí jo crec que és el motiu, que socialment estem empenyent les dones cap a altres sectors i estem empenyent els homes cap a altres sectors des de petits. Des de petits i donant-ho com en una normalitat, quan realment t'estan tancant sortides que físicament no tenim per què tenir tancades. No? Llavors jo crec que això és una mica la diferència. Ells veuen realment que no hi ha motiu perquè aquella companya seva no s'hagi apuntat a nàutica, senzillament no s'ha volgut apuntar a nàutica. Però potser si rasques una mica, jo crec que te n'adones que els mitjans, la societat, el pensament familiar, tot una mica t'empeny des de nena a pensar que una carrera tècnica no és bona per tu no ets vàlida per aquests estudis, aquesta sortida professional no és la que t'interessa, no és la que faràs bé, i clar, el teu caparró sense voler el delimita, però tu estàs convençuda que a tu allò no t'agrada, quan realment no ho has conegut, no has tingut opcions de saber si ho volies o no. Potser aquest és una mica el motiu de la diferència. Amb el tema laboral, podries explicar algunes anècdotes o alguna vivència que t'hagi passat al llarg d'aquests anys que il·lustrin una mica tot això de que ens expliques que ha estat més difícil pel fet de ser dona o que creus que ha interferit? Tu ja ens has dit que en el fons, fora de micròfon, has dit que creus que has tingut sort en aquest aspecte, però segur que alguna cosa o en algun moment de selecció el teu gènere creus que ha afectat a l'hora de donar-te o no donar-te o tractar-te d'una manera diferent en alguna de les teves feines? Sí, el que dius tu és veritat. Jo no he notat directament discriminació. Sí que és veritat que m'ha afectat el fet de ser dona, però per la meva evolució professional, com la meva evolució personal. Però jo diria que com a discriminació no l'he patida. Per exemple, el primer embarcament, jo vaig anar a buscar el meu primer embarcament com a alumne
vaig pujar amb un vaixell que estava atracat en el port de Barcelona i vaig pujar a veure si hi havia una plaça per un alumne. I el capità ens va rebre, va dir que preguntava a l'empresa, a la naviera, i al cap d'una mica va tornar dient que sí, que hi havia lloc i que l'endemà embarcava. I així va ser. Vaig anar cap a casa, vaig fer la maleta i l'endemà vaig embarcar en el Playa de Alcúdia, en el vaixell Playa de Alcúdia. Amb aquest capità jo vaig tenir tota la campanya, em va ensenyar, jo crec que em va cuidar, em va fer treballar molt, em va fer llevadora per fer guàrdies de nit, tot. Temps després vaig saber que ell, en aquesta primera trucada, la va fer a la naviera, però els va dir: jo no vull una dona alumna en aquest vaixell. O sigui, els hi va fer la consulta, però hi va fer la seva cullerada dient... I la naviera va dir: que no, demà embarca aquesta noia. Però clar, ell no havia navegat mai amb una dona. Doncs encara ara, 25 anys més tard, ens felicita per Nadal, em felicita per l'aniversari. Quan em vaig desembarcar em va dir: sisplau, envia'm una altra noia alumna, que es treballa molt bé amb vosaltres. Això ben bé és una anècdota, però era una mica el símptoma Encara igual portava el misticisme de la mala sort, amb l'estrogança de les dones als vaixells... Exactament això. No havia navegat mai, era una cosa nova, per tant era una cosa desconeguda, era una cosa que no li agradava perquè per ell tenia uns prejudicis i després va descobrir que aquella noia era igual i treballava igual que hauria treballat un company. I al revés, ens va agafar, dic a mi i a algun altre alumne que va anar després, ens va agafar com carinyo, potser també per la novetat o potser perquè li vam fer veure aquesta normalitat i aquestes possibilitats. I vull creure que això és una mica el que ha anat passant. Clar, la primera vegada tu ets reticent a un canvi. A mesura que has anat treballant amb dones, que has estat amb dones, que has estat navegant amb dones, que les has tingut com a cap, que les has tingut de companya, doncs els teus prejudicis i les teves possibles manies doncs van desapareixent. Vull creure que això. El que passa que trobo que últimament no avança a la velocitat que hauria d'avançar. Penso que en aquests 25 anys ja hauria d'haver avançat una mica més del que ha avançat. Però bueno, a poc a poc. Finalment, no sé si ens vols donar algun missatge a les noies que han pensat estudiar a la Facultat de Nàutica o aquelles que ho estan fent i totes aquelles dones que volen fer-se un lloc a l'àmbit marítim i nàutic. Tens algun consell, alguna a dir-les? Bueno, jo consell quasi que m'estalvio donar-ne. Jo només diria que animar a totes les dones que els passa pel cap de podria estudiar uns estudis, en aquest cas marítims, però tècnics, científics, tecnològics, el que sigui, de plantejar-s'ho i agafar-ho com una opció i que tan bones poden ser elles en un món informàtic o en un món marítim o en un món enginyer com els homes. Vull dir que no es posin elles mateixes un sostre, el famós sostre de vidre, no se'l posin elles abans que algú te'l posi. Que si algú te'l posi després, ja t'hi barallaràs. Però és que jo crec que avui en dia les que ens estem posant més límits som nosaltres mateixes, perquè ens ho han inculcat tant que això no és per nosaltres, que ens ho acabem creient. I clar, si tu mateixa ja no vols fer una cosa, per més que t'ho deixin, per més que t'ajudin, per més que t'hi empenyin, si tu ja t'has ficat al caparró que allò no és per tu, llavors jo diria que tothom es deixi l'oportunitat de provar, de triar i una mica de treure'ns aquesta idea que les dones no són bones pel món, per estudis, per sortides professionals, tècniques, informàtiques i marítimes, evidentment. Jo animaria a tothom que estudiï el que vulgui, però de veritat, intentant tirar enrere tots els prejudicis que ens han anat ficant en el cap. Doncs moltes gràcies, si et sembla aquí ho deixem. Lali, gràcies pel teu temps i per venir fins aquí, avui a la Facultat de Nàutica de Barcelona. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per la feina i per pensar en mi.